Montserrat Roig és una de les escriptores més representatives de la literatura catalana de la dècada dels 70. Va escriure novel·les, articles periodístics, assaigs, teatre i va presentar diversos programes de televisió. Tota la seva obra es fa ressò de la seva actitud crítica davant les situacions d'opressió i injustícia. Sóc el número 6 de 7 germans. Sóc de les dues petites, de la segona tanda. Per entendre'ns, la primera tanda són les que m'han passat de l'adolescència a la postguerra, en un món més tancat. Jo sóc de la tanda de la ruptura de moltes coses. Fins i tot, els meus pares també van començar a canviar. Jo vaig descobrir el masclisme a la universitat. No el vaig descobrir a casa meva. A casa, amb una mare amb opinió pròpia i amb personalitat, i amb una àvia també amb opinió pròpia, i el meu pare que mai no va fer cap judici de valor contra les dones. Pregunteu-li a un home que pren decisió important per a la col·lectivitat on és el pal de fregar el dia que la rentadora vessi i veurem què us contestarà. L'alliberament sexual va ser l'estandard que van portar uns quants, i sobretot mascles, per al seu propi profit. Com ara, que alguns senyors grans s'aprofiten del divorci per casar-se amb noietes joves. Vaig començar a ser escriptora perquè necessitava narrar històries i perquè sempre m'ha agradat que la gent me n'expliqui. Hi ha companys de generació que van haver d'adoptar entre una llengua i l'altra. Per mi, escriure en català era natural. No vaig haver d'elegir entre una llengua i l'altra. La meva llengua literària era la catalana. La tendresa segueix sent l'usa, se serveix de franc, no es compra ni es ven, no entra dins de les lleis del mercat, però per arribar-hi, de vegades, que tota una vida. Si voleu conservar un amic, si voleu estimar una amiga, espereu un diumenge al vespre i l'envieu un poema. Vereu com l'amistat, aquest afer tan lent, no és foc d'artifici. L'única droga que no et mata, encara que et faci malaltir, l'únic efluvi etílic que no et fa perdre els sentits ni et fa malbé el fetge, l'únic amor que no fa fàstic és la bona literatura. S'ha desdenyat la literatura com a font de coneixement i és això el lentíssim i difícil art de conèixer a tu mateix i que dura tota la vida. La humanitat encara no ha perdut el delit per a sentir-se narrada. Volem ser narrat, explicats d'abans els altres com a personatges. La realitat és una mentida, perquè el lector pugui veure una mica de realitat. Escrius per escapar del tedi, del guió que t'han escrit per recuperar el jo perdut. El plaer més difícil de transmetre és el de llegir. Les paraules no es poden tancar dins d'una gàbia, volen soles. No et mors tant si saps llegir, comparteixes en silenci les paraules de l'escriptor, que és passat amb el teu present i que aviat serà futur per comprendre millor el món. Si em pregunten per què he escrit en català, se m'acuden tres raons. Primer, perquè és la meva llengua. Segon, perquè és una llengua literària. I tercer, escrit en català perquè em dóna la gana. Qu'on se pend ici, qu'on se pend ailleurs. S'il faut se pendre, je me suis fait tout petit devant une poupée qui ferme les yeux quand on la couche. Je me suis fait tout petit devant une poupée qui fait maman quand on la touche.